benvingudes, benvinguts, com cada any un goig poder-vos saludar des de Santa Margarida i els Monjos. Molt contents, personalment molt content de ser aquí una altra vegada, tant a l'estiu com a l'hivern, presents en una capital que sempre ens acull la mar de bé i que a més ofereix a totes les penedesenques, penedesencs i a tot el món, gràcies a Penedès Televisió, aquest carnaval a través de la rua, perquè aquí els Monjos, com a moltes altres poblacions, ja fa dies que estan celebrant les festes. I com no, no puc esperar ni un minut més a presentar l'Esther, a la nostra companya Esther Marmaneu, companya de transmissions des de ja fa alguns anys, poquets, perquè ella és molt jove. I aquí, bona tarda, bon dia o bona nit, segons que ens vegin en directe o en repetició. Ara, molt bon dia. Bon tot, molt bon dia. Molt bon dia, Àlex. Veus, fa quatre dies que ens acompanyes. Sí, a veure, uns quants anys per això, però no parlarem ara d'edats un altre cop, que cada no any toquem el mateix. I a més, és com si aquí els Monjos fos el primer any, perquè sempre esteu presentant coses, sempre esteu averiguant, sempre esteu innovant. I aquest any també parlarem, afortunadament, d'iniciatives molt felices que heu tingut a bé de, no sé si inventar, però com a mínim aplicar, que a vegades no és fàcil, eh? Inventar no, perquè sé que en altres llocs de la comarca i altres llocs de l'estat doncs s'han fet, no? Però sí que hem volgut fer la rua una mica més inclusiva i per tant doncs s'ha fet aquest tram tranquil, que en tot cas després ja el comentarem. Oh, i tant, hem de comentar evidentment el pas d'aquestes carrosses i comparses. Al final 21? Són 21, sí, finalment són 21, vam tenir dues baixes a última hora, suposo que per qualsevol tipus de motiu organitzatiu. Ja sabem que les carrosses i comparses són molt actives en molts altres carnavals de la comarca, uh-huh. I per tant, per temes d'horaris, crec que no han pogut arribar aquí als Monjos. Però les que passin lluiran, i molt, i tant, en aquesta rua d'aquí de l'Avinguda de Catalunya, davant de l'Ajuntament, on, vaja, jo crec que ja és obvi, només veient les imatges, comentar que hi ha una gentada de por. Això no falla, eh? Això no falla mai. Jo crec que el carnaval potser és dels actes que més gent congrega aquí al municipi. Suposo també que al compartir el diumenge de Mercat No Sedentari, doncs també fa, no?, propicia que tota aquesta gent que ens visita, que venen de fora, doncs aprofitin a veure aquesta gran festa. I si ens esteu veient en directe i potser teníeu pensat venir al Mercat No Sedentari dels Monjos i potser pensàveu que per culpa de la rua no existiria el mercat, res més lluny de la realitat. Teniu mercat, junteu mercat. Les dues coses. Aquí conviu. Conviu tot, intentem, i aquí sí que s'ha de dir i agrair, perquè la feinada que ha tingut policia local i protecció civil per organitzar el municipi, perquè tenim dues vies importants completament tallades perquè puguem gaudir de la festa i puguem gaudir del mercat. Molt bé, doncs torno a repetir per a la gent que s'hagi incorporat ara mateix, tant en directe, ara quan són quarts d'una, ara mateix les 12:36. Això ha començat puntual, Esther, això és un mèrit, eh? Comença a les 12 en punt, com a molt 12 ole. I 5. Ole, ole. Tenen aquest... No sempre és fàcil, eh, això? No és senzill, perquè a més recordem que totes aquestes carrosses i comparses... Aquestes carrosses i comparses porten molts dies de carnaval i ahir van fer... És el cap de setmana més dur per ells, ahir van acabar molt tard, i avui han hagut de matinar per trobar-se aquí als Monjos i sortir i lluir amb el millor dels seus somriures. Sí, senyor, perquè els Monjos a més té aquesta característica de que es fa de dia, no és l'única població que ho fa de dia, això, però sí de les poques. Aquí al Penedès quasi totes ho fan negra nit. I això dona una altra visió, cada any ho diem, una altra visió de la jugada i permet, lògicament, que la canalla s'apunti. És una de les una de les rues, volia dir, més familiars que hi ha a la comarca, no? És molt familiar la rua, la rua en si i el públic també, perquè també el que comentàvem, normalment ens surt un bon sol, avui ha sortit aquest sol, malauradament el vent ens acompanya i ja veurem com poden anar aquestes carrosses i comparses. Pensa-hi amb tot l'atuendo que porten. Exacte, sí. Que no ha de ser gens fàcil amb aquest vent portar... Depèn quins barrets i depèn quins elements com el teu, hem de dir, jo ho certifico, l'Esther ve aquí guapíssima, com sempre, posada a punt de carnaval, i avui doncs, aquest mim que representes venia amb un tocat de barret, i l'has hagut de treure, eh? L'he hagut de treure, ho he intentat posar i enganxar-ho als caps, però ni així ha volat. Amb un cop de vent ha marxat, bueno, no passa res, són coses del directe. Doncs per aquesta visió que tenim general d'aquesta vinguda, en l'horitzó es comença
a intuir aquest rei i la reina? Com ho teniu, això dels reis i les reines i les monarquies? Com va, doncs, això? Doncs la veritat és que depèn. Hi ha un any que és un rei i aquest any ens ha vingut una reina. Per tant, és una reina carnavalera. Molt bé, molt bé. Doncs molt, molt bona iniciativa també. I abans de que ens arribi la reina, tenia moltes ganes de parlar d'aquesta innovació d'aquest any, que, com dius tu, temps tindrem d'anar al detall. Però aquesta rua té al circuit un tros reservat a la tranquil·litat. Sí, l'hem volgut anomenar tram tranquil perquè realment és el tram més tranquil de tota la rua dels monjos. El carrer Eugeni d'Ors, un cop gires per Avinguda Cal Rubió, per poder enganxar ja l'Avinguda Catalunya, que és el tram més llarg i, diguem, el més lluït també de la rua, perquè et dona tota aquesta línia recta, doncs tenim aquest carrer que normalment ja no es posa molta gent. No? Llavors vam voler aprofitar també la vintesa de dir, doncs, com que sabem que és un carrer prou tranquil, anem a fer allà la iniciativa d'abaixar el volum de la música. Se'ls ha demanat a les carrosses, comparses, a la batucada que veureu al davant de Berné Batuquer, doncs que baixin el volum, que no hi hagi percussió en aquella zona i que, per tant, doncs, tots aquests infants, totes aquelles persones que tenen sensibilitat auditiva, doncs, que puguin gaudir també de la cultura del carnaval. Que bé, que bé. Evidentment, se m'acut, per exemple, les persones amb espectre autista. Efectivament. Que no és fàcil que puguin gaudir, malgrat ells segur que tenen moltíssimes ganes també, com qualsevol persona, i que les famílies, doncs, a vegades es veuen limitades perquè, evidentment, el so excessiu, el volum atronador que acostuma a acompanyar les comparses i les carrosses, doncs no és gaire idoni per a aquestes persones amb espectre autista i altres mancances o altres exigències d'un so molt baix. I que, afortunadament, ja han hagut alguns comerços que ja s'hi han posat i vosaltres, apa, sou els primers, també? No ho sé si som els primers, però la veritat és que si surt bé, perquè ha estat una prova i esperem que veure, sigui, es pugui quedar, perquè, com bé dius, doncs hem de tenir una rua per tothom, no? I s'ha d'entendre també que hi ha gent que li molesta aquest soroll tan, tan fort i tan estrident. I aquí no passa amb les llums, però quan és de nit molesta també molt les llums, aquest efecte, no? Clar, estroboscòpic, clar, que fan. Clar, aquesta lluentor, aquest contrast tan gran. Bé, doncs estem amb la reina ja a punt, però sí que hem de dir una última cosa respecte a això que ens comentaves. La col·laboració total que us heu trobat amb els participants, no? Total, se'ls hi ha explicat, estan completament d'acord. També se'ls hi ha dit que és una prova i que valorarem post-rua com ha funcionat, però sí, sí, van entendre perfectament. Doncs molt contents de que això sigui possible aquí a Santa Margarida i els Monjos. Ara ja ens col·loquem, per dir-ho així, enfront de l'avinguda, a mirar tant en visió normal com en els nostres monitors el que vosaltres podeu veure a través dels vostres televisors, tant en directe a la matí del diumenge com en posteriors emissions, que ho permetran, entre altres coses, com sempre dic, que els participants d'aquesta rua també puguin apreciar la seva pròpia, el seu propi muntatge, la seva pròpia carrossa. I aquí una batucada per començar. Aquesta batucada que ens obre la rua i la comitiva de Margarida Laïda i el monjo cistercenc, amb aquesta reina de carnaval que saluda els presents. Venen engrescats. Dijous vam tenir l'arribo del rei Carnestoltes. I de veritat que tenen una gresca. Sí, és que si no, no es podria aguantar això. És increïble, eh? L'exigència física és majúscula, com tu bé dius, el son, més aviat la son poqueta, és a dir, molta son i poques hores de dormir, i per tant has d'estar apassionadíssima i apassionadíssim pel carnaval. I aquí ho estan. Doncs bueno, tenim aquí al davant, ens està passant la primera comparsa, a més local, la tribu del Foix, d'aquí dels Monjos. Molt bé. Amb la temàtica alquímia. Aquesta disfressa està inspirada en l'obra de la pintora Rebeca Becerro. L'any passat també van fer amb una obra d'aquesta mateixa pintora. Porten un mallot i una faldilla blancs. És un blanc iridisat preciós, aquesta disfressa. Doncs sí. Com ho saps tu, tot això? És que jo al·lucino de la informació que arribes a tenir. M'encanta. També fan molt bona feina aquests grups que sempre ens passen tota aquesta informació perquè puguem donar la informació de la manera més veraç, no?
fan xivarri, eh? I fan festa. Ara anava a dir, no hi ha carnaval sense xiulet. Exacte. Sense ploma, sense purpurina. I és que això de la purpurina... Ja en parlarem. Home, els visionaris i visionàries del negoci suposo que han acumulat purpurina. Jo espero que sí, espero que sí. Aquesta comparsa, com us deia, és força nova, va començar l'any passat, i ens han volgut deixar aquest missatge de que no només estan a favor de portar cançons no sexistes, sinó que, a més, porten cançons que reivindiquen la tolerància, el respecte i fomenten l'empoderament. O sigui que ja anem un pas més endavant, ja. Això és molt bo, també. Home, i perdoneu els que ens esteu veient i esteu veient aquest goig d'aquesta comparsa que acompanya la carrossa, que és meravellosa i que ens saluden i que estan contentíssimes de passar per davant de les càmeres de Penedès Televisió. Des d'aquí les saludem quan vegin alguna de les repeticions. El cert és que l'Ester i tot l'equip del Carnaval dels Monjos, si una cosa tenen és que són valents i es posen en fregats. I un dels primers fregats va ser, sens dubte, el de reflexionar sobre les lletres i el significat de les cançons que per megafonia sonaven en aquesta rua. I us en esteu sortint, eh? Val a dir que tots els grups participants han fet molt bona feina. Ahà. O sigui, jo crec que d'entrada hem de tocar, no?, aquell punt sensible per obrir els ulls, també, i parar una mica d'atenció i ser respectuosos, no? Perquè al final podem sortir a passar-ho molt, molt bé, però sense ferir a ningú. Doncs no només això, i és que part de la festa, però el goig és que ja no només a nivell organitzatiu considerem que és un èxit perquè s'està implantant, és que les pròpies carrosses ja van més enllà, com aquesta. Sí, exacte, hi ha carrosses que van més enllà i comparses, no?, com és el cas de la tribu del Foix, que reivindica, no?, amb algunes de les seves cançons, doncs aquest empoderament, aquesta tolerància, aquest respecte. I de fons estem veient... No sé si m'he fixat, ara estic pensant. Crec que no hi havia cap noi en aquest grup de ball. Cap noi? No l'he vist. No, jo tampoc, per això he dit les noies. Sí, no l'he vist. Vamos a revisar les imágenes. Vamos a ver la volió. Vamos a preguntar al bar. No, hauré de preguntar perquè que dèiem que de normal el cos de ball, de gairebé totes les carrosses i comparses, hi ha un gran nombre femení. Noi, això s'apunten. Sí. No hi ha exigències. També és veritat que en la part de feixuga, de fer carrossa, aquí hi ha una part masculina, no? Donant el tipus, sí. Molt, molt important. No, el nivell de sexes està equilibrat. Està equilibrat. El que és cert és que els papers, els rols, continuen en principi sent els que ells volen que siguin. Efectivament, sí. Aquí sí que no hi ha cap exigència que siguin nois o noies. No, i cadascú, doncs, tria el que vol ser. I a vegades és veritat ja que potser nois... Ja està. Ja ens estan envaint els confetis. Haig d'aprendre a tancar la boca cada vegada que em tiren confeti. Sí, ja sé que és del JBD. Escolta, acabo menjant confeti. Doncs mira, estem veient ja els amics d'Univers Penedès, que no poden faltar. No poden fallar. Quina il·lusió. I a més, què ens sona? És que... Gris Lighting. Gris Música. Perquè van de gris, efectivament. S'obren les paraules. Quina meravella. I ho han trobat molt bé aquest any, eh? Molt bé, m'agrada molt. Fixa't que les noies van amb aquest vestit negre, la jaqueta porten Up Ladies, amb uns cinturons, escalfadors, molt de la pel·li. Sí, no? Sí. I els nois porten aquests pantalons negres i aquesta samarreta amb la jaqueta negra. Home, i mira... Amb el logo de Up Bird. Sí, senyor. I a més, la porten amb un goig. Evidentment, aquí els germans, tothom, aquí guapos, ens estan dient de tot. Són una gent tan agraïda. Però si és que van guapíssims són ells. Vamos, però és que van xulíssims. De Toni Manero... No, Toni Manero era el de la febre del dissabte nit. Perdó. Que era el John Travolta, també, per altra banda. Era el John Travolta. Però abans ens han comentat fora de càmeres, abans de començar, que feien aquesta temàtica perquè era l'aniversari de la mort. És veritat. L'aniversari de la mort de l'Olivia Newton-John. I li volíem fer aquest homenatge. No, i ho tenen claríssim. I, de fet, ahir, és veritat, i ahir, no m'ho invento, al supermercat vaig trobar un altre dels membres de la carrossa i em va dir exactament el mateix, que ho feien per homenatjar l'Olivia Newton-John. Imagina't. Com ho senten? 42 persones en aquesta carrossa, que aquest any han volgut fer un pas més. I
I ja ho hem vist, no? Des de persones joves i adultes amb diversitat funcional que gaudeixen del carnaval com qui més. I a més es fan visibles, que és el més important. I la gent doncs, ja fa molts anys que jo penso que és una de les iniciatives més felices d'Univers Penedès fins al moment, que segur que inventaran de més xules encara perquè aquests no paren. I ens està passant per davant ja, ho veieu a les imatges. Ens està passant el grup de carnaval de Sant Pere Molanta, amb aquests esquitxos de colors. Com no pot ser d'una altra manera, amb aquests pots de pintura, veiem la carrossa. Oita, oita. També, evidentment, colorida 100%, perquè per això són esquitxos de colors, pots de pintura... I el que dèiem, què és el carnaval sense ploma, sense colors, sense iridisat, sense purpurina? Jo crec que en aquest cas el grup de Sant Pere Molanta ho ha clavat, no? Vull dir, això és carnaval. Aquí, de moment, veiem també gran nombre femení. I és un grup nombrós, eh? I molt jove. 118 persones. Imagina't. Imagina't. Doncs des dels 6 mesos fins als 65 anys. Ah, 6 mesos, també? 6 mesos. Però, haurem de buscar aquest petitó o petitona. Home, m'imagino que anirà molt cotxet. I efectivament, deia, molt joves. Continuen sent molt joves. Encara que amb una certa veterania afegida, les comparseres... Sí, home, són 17 anys, fent carnaval per part de Sant Pere Molanta. Doncs, 17è any que participa en el carnaval. I a la Rua dels Monjos? O sigui, a la Rua dels Monjos no sé quants anys, però que participa... Quants, eh? Molts, molts. Quants? Són dels fixos, també, eh? Sí, sí, sí. També, com podem veure amb les disfresses, que ho hem comentat altres vegades, tenen aquests dos models... Volen donar a escollir dues opcions de model, no? El típic top que et deixa una mica el cos mig nu o el cos sencer, escollir. Perquè sí, sí, a més han recalcat, no?, que volen que tothom vagi el més còmode possible i, per tant, pugui escollir aquests dos models de disfressa. Doncs el barret les... m'encanta. Que sí. És que, bueno, doncs el que dèiem abans del vent, per sort sembla que està apaivagant-se una mica, però és un dels exemples que correria perill si una ventada doncs, els hi afectés, perquè és bastant alt i té molt, molt material, molts elements, que són els pots de pintura, que van passant i que omplen de color. A més, porta llum, tot i que clar, de dia no s'aprecia, però el barret a la nit porta llum. Llavors és el que sempre ens passa aquí als monjos. Eh? Veiem el carnaval des d'una altra perspectiva, però clar, ens perdem aquells altres tocs amb els que també juguen els grups. La imaginació, el poder, que per això està també. I el que veig, no sé si és casualitat o no, menys purpurina que altres anys, m'imagino que adaptant-se al que d'aquí poc serà ja una escassetat total, perquè està prohibit la venda, no pas l'utilització, però sí la venda. I ens passa doncs al final d'aquesta carrossa i ja veiem també de fons aquesta estructura, megaestructura, diria jo, una construcció alta, alta. El que estem també veient és una altra de les carrosses locals. En aquest cas parlem de la carrossa de la Ràpita. Clar, i clar. La temàtica de la Ràpita a Roma. Comencem a veure aquestes plomes. Sí. És com un Astèrix i Obèlix, eh? Ah, ostres, a veure, no havia caigut, eh? Ara... Aquest barret, no? Sí. No, és com molt Astèrix, eh? És molt Astèrix. L'Obèlix no sé si porta les plomes aquestes, no. Però l'Astèrix segur. No, l'Obèlix no, però l'Astèrix sí que les porta. Des de l'any 97 participa de les rues del Baix i de l'Alt Penedès. Que es diu aviat. 97. Ha plogut una mica, un menys Coliseu, del que voldríem. Eh? Efectivament. De la Ràpita a Roma, el Coliseu romà, m'imagino, perquè jo crec que té la mateixa forma d'aquesta estructura mig derrocada, enderrocada, del circ romà, i per cert està molt ben construïda i molt ben, com poden apreciar ara mateix les imatges, les amigues i amics que ens esteu seguint per Penedès Televisió i que podeu veure com acompanya perfectament aquest circ romà que dona pas a tota una comparsa llarga, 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 amb la música corresponent. Fins i tot el públic s'anima a ballar, eh? Home, sí, ja veiem que els propis comparsers s'animen al públic a participar de la coreografia. Avui ens fan la guerra.
confeti. També tenen tres models de vestits, dos models de dona, que la diferència està amb la part de dalt del vestit, el que comentàvem, aquest top o aquest top sencer. I l'altre és el model d'home, que s'ha adaptat amb el de la dona i tots els vestits s'han fet de manera artesanal, tant el tall com la confecció, no? I com dèiem, aquesta decoració, aquestes plomes. Està molt bé. I una altra vegada, no sé si us podeu fixar a través de la pantalla, que hi ha menys purpurina i més substitutiu, que és més gran. Lentejuelas, no? Sí, llentiols? No, sí. Són els llontons. Efectivament, jo penso que és un element que cada cop serà més present per substituir la purpurina. Clar, d'alguna manera hem d'aconseguir aquest brillo, no? Hem d'aconseguir aquest... I bé, jo crec que, com totes les mesures que heu implantat vosaltres, que semblaven impossibles, com pot ser un carnaval sense purpurina? Bé, doncs si és per bé del medi ambient, escolta, aquí tothom s'adapta. Clar, hi ha opcions biodegradables, però que no evidentment són encara... No són ni semblants, a més són caríssimes, per tant, dubto que puguin utilitzar tota la purpurina biodegradable al mateix nivell que utilitzaven l'altre, i crec que sí que s'hauran de buscar altres opcions. Però cal dir a favor d'aquesta gent, ara mateix, tots aquests comparsers i comparseres que estan passant i que han adoptat aquesta mesura, que llueix molt, també. Moltíssim. Llueix molt. Tenen una disfressa molt bonica, molt lluïda. M'agrada molt també les botes que porten. Molt elegant. A més, amb una combinació de colors molt sòbria, però com eren els soldats romans, no? Aquest daurat i aquest blanc, jo crec que sempre... L'han encertat. És elegant. Molt, molt, molt. Dins de la disbauxa que es genera el carnaval, de la lluentor que es necessita, d'aquesta, per dir-ho així, no diré agressivitat, però sí llampant tot plegat, li dona una sobrietat molt adequada, eh? Molt, molt. També ens hem de fixar que la carrossa de la Ràpita, crec que de tots els anys que l'he vist, té algun element a la mà. Si no és un... En aquesta, sí, a aquest any és a l'escut. Que també, doncs... Un tret diferenciador. Exacte, té la seva dificultat. I més amb el vent, no sigui que algú se l'emporti com un... És complicat, és el que deia abans, és complicat ballar així, eh? Sona la música! Una comparsa també de 100 participants, déu-n'hi-do, també amb la Ràpita. Estem veient la carrossa de Bacus d'Avinyonet. Sí. Aquest any amb la temàtica del mar. Belleses del mar, com podeu veure per la pantalla. 55 participants en la seva comparsa de ball. I van néixer el 2019, degut a totes aquestes ganes, no? que un grup de motivats, que sempre diem motivats i motivades, tenen ganes de ballar i fan aquestes... I ballar molt bé, dir, eh? I si fem una carrossa, què? I, exacte, doncs mira si... I l'altre li diu, aguanta'm el cubata que vull. Efectivament, la frase és clavada. I mira si què, que esteu veient ara mateix les quatre comparseres de damunt de la carrossa d'aquesta Bacus d'Avinyonet, Belleses del Mar, que ho estan fent perfecte. Doncs justament la novetat d'aquest any és el que has comentat, que estrenen carrossa amb una disposició que permet ballar quatre persones a dalt. És una plataforma amb la seva barra corresponent de seguretat, lògic, per anar-se aguantant, i les quatre a l'hora, Sí, i tant. Guapíssimes. Com podem veure també les disfresses, aquesta granota asimètrica que porten, només amb una cama. Sí, sí. Els serrells, que també són molt carnavaleros. Estem apreciant per les imatges que, igual que les comparseres de damunt de la plataforma, aquí doncs el vestit és el mateix, van amb mitja cama i li dona una originalitat que jo no recordo, aquesta disposició, i li està donant una lluentor fantàstica. És el que deia, és una disfressa molt diferent, no? Amb aquesta granota simètrica porten els volants, el serrell. Això també fa molt de carnaval. Molt, molt.
amb aquests colors també molt carnavalers, no? Que hem vist altres vegades representats, aquest plata i el color blau. I l'elegància en tots els sentits i per tots els cossos. Veig que és una disfressa que llueix amb tots els cossos. Fixa't en els detalls, que és el que dèiem. El cabell porten llums, clar, tot i que és una rua en la que no es veuen les llums, els sí, porten sí, posats. I els, aquí i, es i, va, i els engeguen. No? Per tant, van amb tot, és... van amb tot. Exacte, es ve amb tot l'equip. I nosaltres, que malgrat, evidentment, per la pantalla i en directe tampoc s'aprecia, sí que tenim aquesta obligació oportuna de dir-ho. I tant. És que s'ha de posar en valor. Exacte. I que com... no se surt de casa sense tots els detalls. Sense tots els detalls. S'han de posar. I les piles posades, allò que se surt plorat de casa. Aquí es ve a ballar i a gaudir. I saludem, efectivament, i per això és un dels gotxos que a mi m'encanta sempre destacar de l'ofici o de la feina que ens pertoca aquí a la transmissió, que és de fer arribar aquesta disbauxa a tothom, a la gent que està a l'hospital, a la gent que no pot desplaçar-se, a totes aquelles persones que estan ara mateix gaudint de la festa, no diré igual, però quasi, quasi, amb la imaginació sí, igual que tota la gent que està aquí gaudint en directe d'aquesta rua. Que important que és això, del portar molt la important festa a casa, també, no? Jo crec que amb la pandèmia això ho hem viscut. Oh, i tant, oh, i tant. I ens ha ensenyat. Ara som conscients. Ara en som conscients. Acabo de veure abans, ara no surt, ara surt. Mira, a càmera. Mira, a la zona tranquil·la. Els nois porten un trident, sí, a l'esquena, no m'hi havia fixat. Sí, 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 ara. I la sardana? Ballen la sardana de Detalles. Sí, m'havia confós, dic, això és la zona tranquil·la. No, la zona tranquil·la no, és no, entre carrers, allò. Perquè com que veiem el pla diferent, el que se sol veure a la transmissió, sempre amb un pla més aviat en direcció sud, aquí és sentit nord, i és veritat, això es permet veure allò que has destacat tu, que ets tocats per la part sí, de darrere. No, no molt oportuna donat, aquesta eh? Imatge. Molt bé, des de realització, aquesta idea que ens ha portat un altre pla. Fixa't també que ara estem escoltant la música sí, de Detalles. Sí, dels Coti per Coti. Del Coti per Coti. Dels, però clar, és el que dèiem, què és música carnavalera? Tota música que es pot ballar. I tant, i sardana inclosa. I tant. I ja acabeu de veure les imatges com ballaven una sardana. Tradicional, i es balla, i és carnaval també. Perquè carnaval tot s'hi val. Mira els grups que ens han faltat aquest any. Sí. Són aquests que ens venien de música tradicional peruana. És veritat. Que no ens han vingut. Mm-hmm. Els trobo a faltar, sí. Sí, sí, es troben a faltar. Ja fa un parell d'anys que no han participat i realment també ens portaven, no?, el seu folclore. Una varietat, i això ens enriquia molt. Molt. I permetia també introduir-se al carnaval a totes aquestes comunitats. I a la que seva cultura, venen, no?, perquè venien explicant una llegenda. Exacte. I unes deïtats també, no?, de la seva cultura. I tenint en compte que, home, el carnaval, reflexionem, és molt... Ara que estem amb una distància apreciable entre la següent carrossa, es permet precisament parlar d'aquests maridatges, perquè donem per sentat que és cultura nostra el carnaval, per exemple. I, home, pocs brasilers en tenim per un tub. Per tant, el carnaval ja ha anat adoptant estètiques i de més, que s'han afegit al que en principi era el carnaval, que eren aquests personatges del Moixó Foguer, del no sé exacte, què, i que eren molt tradicionals d'aquí, i que s'han anat introduint les barrues, una fusió. És una fusió magnífica de cultures. I el que dèiem també, no?, amb aquesta fusió també enriqueix uh-huh, absolutament totes aquelles festes clar, que puguem tenir tradicionals aquí a Catalunya, no? No, però que acaben sumant, portant... Els catalans som tots. Exacte. I com a tal, doncs, la gent que prové d'aquí, la prové de fora, tots són catalans, i com a tal anem adaptant, perquè les festes són precisament per la gent. I la gent I que ve de... I les fem la gent, clar, i estan vives, doncs i això, per tant, doncs, és una representació de nosaltres mateixos, també, no? I aquí estem per mostrar-ho tot plegat. I efectivament, veieu les imatges que ara mateix hi ha com una espècie de decalatge, sí, que a vegades passen aquestes sí, coses. No sé. Potser alguna carrossa s'espatlla o alguna... Potser ha passat ha... alguna cosa, perquè sí que veig que hi ha molta distància. Mm-hmm. Bé, doncs, home, el tema que ja hem abordat, que tampoc ja no és tan notícia i que, per tant, jo penso que tampoc cal donar-li més importància, però això de les músiques sexistes, una vegada més, tornem a dir que les carrosses i les comparses col·laboren molt. Teniu algun llistat de cançons al respecte per aquells que, és a dir, publicat? Perquè hi ha persones que potser diuen, bueno, i quines són les cançons que no es permeten, no es permeten? Això hi ha algun... Nosaltres aquest any el que hem volgut treballar és des d'una comissió de gènere que s'ha format per diferents grups de carnaval del municipi. Dels 8 que hi ha, 6 formen part d'aquesta comissió. I justament perquè ho puguin
detectar ells, perquè al final és aquesta feina que portem molts anys parlant-ne, però aquí hi ha una part de pedagogia i de sensibilització que és on volíem arribar. No és el dir aquesta sí, aquesta no. No. És el para d'escoltar i detecta el que estàs escoltant, no? I tu mateix puguis fer també aquest filtratge de dir això no és respectuós, això és violència o això incomoda, etc. No? Llavors, per poder arribar a un consens, el que hem fet és marcar uns criteris. Marca uns criteris a les bases, que són molt fàcilment detectables. Estem parlant de doncs, quan es cosifica tant un noi com una noia, quan hi ha insults, quan són estereotips molt, molt clars. No? I, doncs hem anat a marcar aquests punts, que al final són la base, i a partir d'aquí ja mirarem no? com entomar. Perquè estàvem arribant a un punt en el que era molt complicat diferenciar clar. El que és i el que no és sexista, perquè a vegades i ara és una actitud... estem veient la zorra de Eurovisió, com hi ha una disparitat de criteris al respecte de la valoració del sentit de la lletra. Efectivament. No? Llavors, clar, aquí és el que dèiem. Quan hi ha una lletra en una cançó i té diferents matisos i es pot interpretar de moltes maneres, creava dubte. I el que vam voler és marcar uns criteris molt, molt clars que finalment si extraiem això, dignifica també la festa, perquè tots ens sentim còmodes en aquesta festa de Carnaval. No? Llavors, bueno, és el que hem volgut fer aquest any. La veritat és que de totes les carrosses i comparses que se'ns han presentat, només hi han hagut tres consultes de tres cançons, perquè sí, això sempre se'ls diu, que si tenen qualsevol dubte, aquests són els criteris, si teniu qualsevol dubte ens ho podeu fer arribar. Exacte. I només han hagut tres consultes, això vol dir que s'han treballat molt bé, i aquí hi ha una feina, com comentava, d'aquests sis grups locals que ens han ajudat també a doncs, marcar aquests criteris i explicar-ho també dintre dels grups de Carnaval, i això és molt positiu, no? Doncs jo m'alegro molt de que ja deixi de ser notícia i de que la notícia sigui que cada cop hi ha menys notícia. Jo crec que ha de ser així, que la gent ja ho assumeix i pregunta i és normal i la gent reflexiona per si mateixa, no cal que cap organització posi normes o prohibeixi coses. No, és que sempre ho hem dit, no, que prohibir no és la solució. Ni molt menys, ni menys amb un tema tan ample com el Carnaval. No? De fet, aquest any també ens ho van demanar els mateixos participants i grups locals que tornéssim a l'inici d'aquesta iniciativa en el que premiàvem, és a dir, donaven una subvenció en positiu, no? Mira. Perquè ho agafaven o ho entomaven millor, creien que era molt més fàcil. Va, il·lusió, no? I així d'aquesta manera també és i era molt més fàcil d'explicar a la resta de gent que no era una prohibició, mira, si posem això, doncs tenim una subvenció més, no? Per tant, vam tornar a aquest inici. O sigui que, com bé dius, ja no és notícia aquí. La notícia d'aquest any, la novetat, la tenim amb el Tram Tranquil, no amb les músiques. Sí. I crec que ja sé el que ha passat, perquè estic veient que arriba la carrossa Txelolos i teníem prèvia a Txelolos unes altres. Ah, llavors, i potser no han tingut algun problema. Deuen haver tingut algun problema i es deuen haver aturat. Doncs a veure si ho averiguem i així a la nostra... els nostres telespectadors i telespectadores doncs us ho podem explicar, però aquí el que importa és el pas per davant i mira, doncs si hi ha hagut algun inconvenient des d'aquí saludar la carrossa que de moment ens falta i a veure si es pot incorporar en un altre moment i evidentment pot ser protagonista també. Doncs el que deia, que a mi em fa personalment molt de goig preguntar sobre aquestes coses a l'Ester des del pla positiu de la feina conquerida, dels objectius conquerits i que ja doncs ho expliquem amb la il·lusió i la tranquil·litat que pertoquen, i ja que sigui una cosa normal i val la pena anar-ho recordant perquè així doncs ens adonem de que les lluites valen la pena i de que al final s'arriba a bon port. Sí, jo crec que sí, i de manera conjunta, les coses sempre una persona sola no les pot tirar endavant. Doncs centrem-nos perquè estem veient molt de fum aquí, no molt de fum i molt de glamour. Txelolos aquest any a part de ser 150 persones ballant, que déu-n'hi-do, sí. Aquest any van de fantasia Versace. Vull dir, uau. Cuidado amb el glamour uau. Que porta aquest any Txelolos amb aquesta carrossa d'un... És un bolso. El bolso de Versace que va girant amb aquesta plataforma, aquesta carrossa, on s'acullen quatre balladores. També aquest any Txelolos fa 11 anys. Si recordes l'any passat que vam fer el desè aniversari. És veritat. Doncs fa uns anys que surten al Carnaval. I llueixen molt amb aquests tons daurats i negres. El que dèiem, l'elegància del daurat, el negre, el blanc i aquestes plomes. Una mica burlesc, tot plegat, aquest ambient Versace, efectivament, que és la marca, avui protagonista.
el tocat que porten, té una feinada important també, molta pedreria, molta ploma. Caracteritza aquest brillo, que buscàvem abans, que dèiem. Sí, que no sembla que estigui feta purpurina, ja posats a insistir. Els ferros potser sí, però no ho sé, Jo crec que ja són elements alternatius. Temps tindrem d'averiguar-ho. I aquí m'agrada també fixar-me cadascú com és subjecte a aquests elements de la disfressa, que no són fàcils de portar. Veiem noies que porten la diadema agafant aquest barret, noies que porten pinces. Avui sí, sí. És complicat que aquest barret es quedi a lloc, tornem-ho a recalcar. Però en tot cas, de moment, tot funciona, perquè veiem que no s'ha caigut cap, Estem veient a través de les imatges que totes porten el seu barret, que per altra banda té inèrcia, perquè les plomes, quan hi ha vent, fan inèrcia, es pitxen. He vist aquest barret dos, que les fa molt, molt altes. Crec que eren tres nois, de moment, o quatre. Estan, sí, i porten, has vist que porten a l'esquena com unes ales, no? Sí. És com una motxilla amb aquesta tela Versace. Versace, efectivament. L'elegància d'aquesta marca reflectida en aquesta comparsa de la carrossa de Xerolos. Tornem a veure també un element asimètric amb aquesta disfressa, si t'hi fixes, sí. Porten un camal d'un pantaló, no? I com que està mig tapat pel que és la mitja faldilla, per dir-ho així, sí. Amb volandes. Però és com aquesta mitja faldilla o aquest mig camal, no? Que... Sí. Amb aquests volants que li donen molt de moviment també a la disfressa. És llarga, llarga, aquesta comparsa. I a més amb triple filera, vol dir que hi ha molta gent participant, efectivament. 150. 150, sí, sí. I veiem també les edats, petits i grans. Tots. Nomenament especial als talons. Sí, senyor. De qui tanca aquest cos de ball. Increïbles. No és fàcil, ballar amb això. Bravo. És molt folclòric. Molt. Bueno, una mica m'imagino que aquest món Versace, tinc una mica burlesc, i ja admet tot aquest ambient, no? Inclús aflamencat. Poderío, Aquest poderío. Sí. I aquest destapar-se, absolutament. Com l'última balladora, ballador, una drag queen, per dir-ho així. Portava uns talons espectaculars. Jo no em puc posar això, ni de broma. Si de normal boita, ja vaig boita, plana... Boita. Aquí podem veure les imatges. És al·lucinant. Quina com meravella. Com es pot moure d'aquesta manera amb aquests talons. A més, tenint en compte que ja de per si la balladora o ballador és alt, I tant, sí. Aquí hi ha molta inèrcia, Doncs molt oportuna aquesta imatge que efectivament ens ha il·lustrat sobre... Mira, abans parlàvem d'Astèrix i Obèlix. I els tenim presents a la rua. Ara veiem ara que... Els veiem a la part inferior de la imatge, ara ja els veiem al fons. Aquí els teniu, a la part esquerra. Suposo que és aquesta comparsa familiar que s'ha volgut unir a la nostra rua. Amb Chihuahua inclòs, Amb Chihuahua inclòs. És meravellós. Bé, goita. Aquí a la família, retrat, foto... Adéu. Que poc costa fer festa, disfressar-se i riure d'un mateix, perquè al final el carnaval és això, no? És això. I molt elegants, perquè anaven molt bé. A més, feien goig. Ja en qualsevol tocat que s'haguessin posat, feien goig. Totalment. Però si a sobre anaven tan ben vestits i amb el Chihuahua... Haig de dir que abans m'he confós jo. Crec que no ha passat res. Bàsicament el que ha passat és que el vent m'ha passat un foli i sí que van a mordre. Per tant, això és positiu perquè no li ha passat a ningú res. De la rua. I ara sí que ve la comparsa local dels Trapillos amb aquesta tropicana. Inspirat amb el famós cabaret de Cuba. Aquí també veuràs molts colors. És molt Trapillos, això, Sempre. Aquests tenen aquesta característica. I que porten aquest detall de Trapillo, d'aquí el nom de la comparsa. Això no ho oblidem mai. És una senya d'identitat. Què parlaves? De que demanaves disculpes perquè t'havies equivocat? Sí. Bienvenida, querida. Aquí tens un aquí al costat que la pifia cada dos per tres.
Trapillos amb batucada pròpia. Molt de trapillos. I a part que, quin mèrit de tenir la megafonia, acompanyar-la amb la batucada. De la batucada, sí, sí. Ostres, és que és un element més... No s'estan de res. Tot l'esforç és poc amb la il·lusió d'aquesta gent. També vull destacar el maquillatge. M'agrada molt aquesta màscara que s'han pintat amb gairebé tots els colors que porta la disfressa. Que els hi dona un toc de guerreres, eh? Total. De lluitadores. I amb sobretot una cosa que no es pinta, que és el somriure. Oh. És que... Mira, l'altre dia ho parlava amb el meu marit i li deia, el carnaval és una actitud. Sí, senyor. I crec que és representatiu el que veiem aquí. Poden estar esgotats, cansats. De tot, deia, però el somriure no marxa. Que les penes es deixen allò que surt plorat de casa, Uita. Que dic jo, i aquí jo crec que és terapèutic, si no, no ho farien, perquè l'esforç que suposa això, si t'ho vas a mirar auditant les coses que arribes a fer, no ho faries directament. Aleshores, ja aquí hi ha un component total d'il·lusió. Hi ha un component, cada any, quan acaba el carnaval, diuen l'any que ve, sempre hi ha algú que diu l'any que ve passo. Prou. I bueno, l'any que ve hi torna. Arriba el setembre, l'agost. És màgia. Ja t'ho mires d'una altra manera. Sí. I aquí està el resultat, que els trapillos d'aquest any s'han sortit una altra vegada de lluentor, d'il·lusió, de color, d'alegria. Tot tipus de colors de plomes, tenen tota l'art de Sant Martí. Tot. Amb les plomes. Però he de dir que no, que està ben triat. Que això no és fàcil, perquè ala, poses colors i vinga, i segurament arribes a que sobreixeix tot, que no, s'emborratxa tot, per dir-ho d'alguna forma. En canvi, aquests no, ho estan fent molt elegant. L'han encertat una vegada més. I a més que les plomes del damunt del cap són de diferents tons, o sigui, cadascuna és un to groc, sí, un to sí. Blau, tot i que tenen molts colors totes elles, van variant els tons, també. Això deia que la feinada, no?, de combinar i de trobar aquestes plomes, però clar, és que porten una disfressa amb tant de colorido que la ploma que li poses li queda bé. I que no és fàcil de dissenyar, eh? Aquí hi ha un treball, eh? Fixa't que, clar, va en conjunt amb la capa. Si porten la capa rosa, porten les plomes rosa. Les plomes, efectivament. No és fàcil. I això s'aconsegueix amb anys i, evidentment, amb talent. I un altre grup molt divers en quant a edats dintre del ball, no? Familiar. Des dels 8 anys fins als 70. Que és l'autèntica clau de l'èxit d'aquesta rua, d'aquestes comparses i carrosses, que any rere any, moltes d'elles amb una veterania increïble, que com... El que deies tu, eh? Cada any diu, no, prou, aquest any ja prou, ja. Sí, sí. I vinga, som-hi, vinga, som-hi. I es tornen a enredar, i és fantàstic, es tornen a enredar. Els trapillos fa 10 anys, és el que tu dius, ja són anys també davant del carnaval. I de fons, mireu quina papallona, quines ales. Suposo que era un dels elements perillosos amb la ventada d'avui i està aguantant, eh? I que aguanti. Va aguantant. Aquesta disbauxa de pacs que ens entra, per aquí la veiem ara a la càmera, amb aquesta papallona, com comentaves, i la màgia del bosc. Que són està, fades clar. Lilianes. De rosa, amb tocs de diferents colors del bosc. Veiem aquestes flors. I sí, al damunt aquest insecte i a sota, doncs, tot un bosc de cargols, una metamorfosi de la papallona. Sí. El niu del que surten de Surfum, dues comparseres a dalt de la plataforma, com podeu veure. Música dels búhos. Veiem els més petitons obren el ball. Serà perquè t'estimo la matinada. No puc, et necessito, jo penso viure.
sento tan dit, serà perquè t'estimo. Jo canto el ritme, excita l'algoritme, és primavera. Fixa't amb els nois que porten aquesta disfressa de faunes, amb aquests tocs de tardor, porten unes fulles de tardor al barret. Trobo super encertat l'equilibri que han fet amb aquesta carrossa, on les noies fan de fades i els nois fan de faunes. Ara venen els petitons més veterans. Ara, exacte. Ja veieu com l'Ester no para de repetir la familiaritat de moltes de les comparses d'aquestes carrosses, de totes les edats, dels més petits als més petits grans. I veiem això, que els tocats dels barrets dels homes són amb banyes. I molta lluentor també. Les noies porten les botes lluents platejades i els nois porten com una espècie de plantufes. Sí, van amb aquest peludes. Pèl, amb aquest pèl. Doncs la disbauxa de Pacs, un grup també familiar, com comentàvem, que des del 2016 fa carnaval com a comparsa, i aquest any doncs, s'han animat a fer aquesta petita carrossa que hem vist i que esperem que any rere any la vagin ampliant. I tant, tot i que amb aquest nombre fan molt de goig, però si se volen apuntar més gent ja ho saben, que els hi preguntin, com preguntin a qualsevol, que si hi ha gent del públic que diu, mira, l'any que ve, escolta, jo m'hi apunto, doncs que ja sabeu serà que podeu atensar-vos. Serà per varietat de carnaval. Exacte. En aquesta comarca. Però podeu escollir per el que vulgueu. Doncs estem veient el grup de carnaval de Moja, el rei de la mort. Hola! Mira. Com gira aquesta mòmia. Que espectacular. Veieu ara un pla general en el qual es veu aquí una espècie d'això de la piràmide, aquesta ambientació egípcia. Mira el barret de les noies, hola, que porten unes serps. Quina passada. Que treballat que està, És molt egipci. Molt. Mireu com va girant. A més, sobresurt molt, impressiona, És un 3D d'aquests que tires enrere. Jo no sé de deïtats, però sembla Isis. O, bueno, no sé quina... Ara Isis, potser hauríem. Isis fos un altre. Isis fos un altre, exacte. Vés a saber. Visca el carnaval. El to del vestit de les noies amb aquests tons daurats, que també fa molt de carnaval. Aquest daurat, verd, lila... Sí. Que abans només antigament eren les noies les que anaven més despullades, per dir-ho així, més exposades. Cada vegada agrada també més ensenyar. Sí. Els que tenen per ensenyar. En aquest cas, tenir per ensenyar és una cosa que abans es deia com si no tenies un cos no sé què, no. I aquí el carnaval, per tot el sort... cos és vàlid per ensenyar el que cadascú li doni la gana. Faltaria més. M'agrada molt, ho torno a comentar, m'agrada molt aquest barret, aquestes tres serps, un barret acompanyat amb aquestes boes. Goita. Tornem-hi, les plomes. Sense plomes sembla que no hi hagi carnaval. Bueno, aquestes no estan prohibides, No. Per molts anys. I per tant, efectivament, li dona molta lluentor, volia dir, aquest barret amb les tres serps. Molt ben trobat. Clar, això també mereix un punt i a part i un premi a la creativitat, perquè hi ha algú que ho dissenya, això. Alguns que hi pensen. La part de la confecció de la disfressa, poc n'hem parlat, és cert. I, ojo, perquè... Mereix un punt i a part, això, Sí, perquè has de fer una disfressa que llueixi, que sigui còmode de portar, que no constantment... I penso ara amb els anys que havia sortit de carnaval, No? Que sempre pensaves que no se'm baixi la faldilla, que no se m'apugi el top, no? És allò de trobar l'equilibri. I no és senzill dissenyar aquestes disfresses, que a més són molt lluïdes, està molt ben trobada, tenen aquesta serp també que els embolcalla el cos. Trobo que ha estat un encert també per part de Moja, aquest rei de la mort. Francament, hem de dir que de les disfresses és de les treballades, amb aquesta serp sobretot que els hi penja. I el que deies tu, que no només és que dissenyar-ho i ja està, és pensar que no se't caigui meitat de la rua, que no se't desmunti... Que puguis moure't i a més que sigui econòmica. Exacte. Si no, mira, comprar tot és fàcil.
però a l'hora d'elaborar, aquí és la feinada que tenen totes les membres i els membres de les comparses d'aquestes carrosses, d'aquestes agrupacions que participen, que ja des de mesos enrere treballen a tort i dret, i cada setmana sí, cada setmana també. I tant. Ja fa mesos, molts mesos que treballen, i avui doncs poden lluir tota aquesta feina. I mireu, Gresca Team. Estem veient a Gresca Team, Cerdinyola, també és una carrossa local, i aquest any tornem a tenir una temàtica de la mar. Aquest any el mar, sí, font de vida. Hi ha com una sensibilització, amb aquests elements, tant el bosc com el mar, sí, sempre encaminats a dir, ei, cuidem-ho, que ens estem quedant sense. Justament ens ho comenten, no? Que porten 23 anys i han tocat molts temes, però aquest any han volgut tocar el tema del reciclatge i la contaminació, i sobretot en la mà de l'home sobre la natura i com perjudica aquest àmbit hàbit aquàtic, no? I a través del carnaval volen donar aquest missatge a la gent del món, que alguna cosa hem de canviar. Uh-huh. Doncs passa ara per davant nostre, mentre a les imatges veiem ja aquest pla general. Ara veiem la carrossa del mar, font de vida. Jo crec que és l'avançadilla, perquè la carrossa, veig per allà pel fons, a veure. Una balena, que ja la veurem després, és immensa. Tu saps coses. Aquí veiem... Molt bones carnavalers. Ara es presenten. Aquest any us portem un carnaval ple de color i amb un missatge. La contaminació del mar. A la comparsa trobareu tres colors diferents. Les noies vestides de blau representen els mars de la península. Els nois, de verds, simulant els rius. I també la part de la terra fent fusió amb el mar, simbolitzat per faunos marins a través del color rosa. Tot això regnat amb un dels mamífers més grans del mar, la balena. Així doncs, només queda desitjar-vos un molt bon carnaval 2024. Mar, rius i faunos marins, a ballar! Doncs s'ha quedat clar el missatge final, sobretot. Mar, rius i fons marins, a ballar, que són els tres elements que ballen a la comparsa. I l'explicació que l'Ester ja ens l'ha donat i que per megafonia l'han explicat a la gent. Hi ha insistència, a explicar el significat de l'esforç. Comentari a part mereix aquests quatre nois que estaven al davant i que... Fent de sirenita, m'encanta. Fent de sirenites. Això és molt important. El que dèiem abans, aquí no s'han currat una disfressa només, en tenim tres de diferents. Sí. Ara mateix tampoc no ho podem apreciar, porten llum a la nit amb aquestes ales que porten amb un lateral. Sí. La tenen encesa, crec. Els barrets, aquests barrets imitant el coral... I tots els elements marins. Sobretot una de les parts sensibles de la contaminació, amb la que s'insisteix una vegada i una altra. S'insisteix en que o ho preservem o ens ho carreguem. I aquí és un missatge que insisteixen molt i que han explicat fins i tot en la megafonia. Això és interessant. I veiem que, de moment, l'edat és molt jove. Fixa't, a més, que el barret són trossos de... Són plàstics d'ampolla reciclats. Sí. Vaja. Ara m'he adonat, amb la teva explicació, efectivament. Però que no es nota quasi, que llueix moltíssim. És una forma més, una idea més de reciclar i d'aprofitar, donar-li una nova vida, un nou ús, tot això que estan fent aquí ara evita que això es llenci. I després, doncs, com a mínim, ja haurà tingut un altre cicle. El donar-li una segona vida, una que segona important vida. És
Exacte. Que som la societat o la generació de l'utilitzar i llançar, no? Llançar. Ara aquí, doncs, afortunadament, hi ha molta consciència. I el carnaval vesperon, que és tot disbauxa i és tot s'hi val, doncs no, és de les zones més compromeses. Veig que algunes faldilles porten petxines. Sí. Reals? Doncs això porten sempre. Tots els detalls. És que cada vegada que et fixes veus un detall més. Sí, sí, a mi, jo no, vaja. El que comentàvem també abans, no? Tots els colors, que hem encertat per part de Gresca Team amb aquest missatge de conscienciació, portar-nos la festa i la gresca amb tots aquests colors, no? Vale. Ara. Sí, ara anava a dir, aviat veurem aquesta carrossa que és espectacular. Buah. Per tant, doble feina, doble esforç, doble complexitat. Veuen aquí, amigues i amics, veieu aquesta balena? És que té els ulls que semblen de veritat. És balena. 6 metres de balena preciosa. I els ulls s'impressionen. Plena de llums també, que ara sí, no les podem apreciar. Veuen, però que es veuen. Veieu les imatges, aquests ulls molt aconseguits, i tota ella, la balena, impressiona el seu realisme. Han imitat el moviment real de la balena. I aquí la balladora, al capdamunt, estan dues balladores altíssimes, i hem de dir que de la part posterior, del nas de la balena, per dir-ho així, surt el xorro d'aigua a pressió, que no és aigua, sinó que és fum. És fum, exacte. Ningú s'espanti, que no ens mullarem. I aquí la cua, que també es mou perquè està nedant. Vaja, a nivell de carrosses, complexa, eh? Doble carrossa amb dobles figures, per dir-ho així, i que ha requerit una feinada que, com a mínim, ens veu corresposta. Mesos i mesos per poder treure i lluir. I al més, com a mínim, val la pena. Felicitem des d'aquí a tots els carrossaires. Totalment, i que també el Penedès Televisió ens fan un favor perquè ens fan lluir d'aquesta transmissió. Totalment. Amb els elements que estem veient per la pantalla. D'un discorre de la rua d'aquest any, recordem a tots aquells que us heu incorporat que això és la rua dels monjos, de Santa Margarida i dels monjos, i que davant de la Casa de la Vila estem veient passar amb el dispositiu que Penedès Televisió hem fet un any més amb molt de gust i amb un acolliment per part de l'Ajuntament i dels propis veïns dels monjos, com sempre ens sentim com a casa. Doncs estem meravella. Veient ara mateix el carnaval, el grup de carnaval Tots per Un, de Sant Miquel d'Olèrdola. Ep, hem de dir que el tractorista aquí està ballant com el a primer. A tope, veus el que dèiem, que és una actitud, el carnaval. Amb aquesta temàtica, Dracònia, el grup de carnaval de Tots per Un, creat el 2014 amb aquest ambient familiar, on tothom hi té cabuda, totes les edats, tots els col·lectius i totes les identitats, per passar el carnaval el millor possible. I aquest any fan 10 anys, per tant, per molts anys, per molts també anys. Per ells. I per molts més, ho puguem felicitar. Moure's amb aquestes músiques. És que el cos se'n va sol. El cos se'n va sol, efectivament. Si veiem aquesta disfressa inspirada en armadures medievals que portava la Guàrdia Reial, amb aquests tons daurats i platejats i amb els elements característics dels dracs, no? Les escames i els colors i les textures d'aquest animal. I que si podeu veure en el barret, doncs porten aquesta cara del drac. El drac al damunt. I a l'esquena, aquestes ales metal·litzades. Del mateix drac, efectivament. Doncs desfilen davant nostra mentre veiem la imatge general d'aquesta carrossa i de la comparsa que la segueix, ballant al ritme de les cançons de moda per tal de marcar el ritme d'una coreografia també molt xula i que admet tota la gent que intervé de totes les edats i, com diem nosaltres, nens i nens més veterans, vaja, tots amb un esperit magnífic i predisposat a lluir
durant tots aquests dies vencent el cansament i vencent-ho tot. I des d'aquí, mira, aprofito per qualsevol de les repeticions que permetin que tota aquesta gent que ara està desfilant pugui veure's. Doncs enhorabona! Moltes gràcies per fer-ho. Moltes gràcies i moltes felicitats. Heu fet una feina espectacular. Any rere any jo crec que se superen. I el que dèiem, no es veu tota la feina que hi ha al darrere, de mesos, no només de preparar carrosses, de fer, d'escollir teles, d'escollir coreografies, sinó totes aquelles hores que li han dedicat a fer-ho moltes possible. No? El que surt d'una idea i un somni acaba materialitzant-se. I aquí veiem a les imatges el següent motiu, la següent carrossa. Aquesta carrossa és nova, es diu Ritme 737, de Torrelles de Foix, olé, Déus de l'Or, amb 48 persones al seu cos de ball. Hi ha dalt dos nens, que nen i nena, que llencen confeti, ambientats. Tornem a tenir aquesta sensació d'estil romà, sí, amb aquest daurat, el blanc elegant, sí, que sobri, és aquest, sobri, que és aquesta combinació. Doncs aquesta comparsa, com us deia, és nova. L'han tirat endavant un grup de 12 amics, i venien d'una comparsa que et sonarà molt, que era Vilactiva. Oh, i tant. I que finalment ha tancat les seves portes. Així que gràcies a Vilactiva estan avui ells aquí. És l'herència. Interessant aquest punt d'una colla que es crea, derivada d'una colla que ja no hi és, i allò que dèiem al principi aquest de que l'energia, doncs el mateix passa amb el carnaval, no es crea ni es destrueix, es transforma. Es transforma, i s'ha transformat en Ritme 737, que aquest any porten aquesta temàtica de Déus d'Or, i com comentàvem abans d'aquesta feinada, no? Diuen que la idea ha estat, la idea d'aquesta temàtica, d'aquesta disfressa i d'aquesta carrossa ha vingut d'aquesta pluja d'idees, d'aquests amics, d'aquesta comissió, que, doncs, que ha volgut tirar endavant amb aquest nou grup de carnaval, que benvingut a Santa Margarida i els Monjos i que per molts anys ens pugui acompanyar. Aquí hi havia doble feina, la de com continuem i què fem, exacte, que és l'habitual, aquesta pregunta última. Però primer, clar, aquesta assemblea que deies tu, necessària, i que segurament ha portat molta discussió en el sentit del concepte, perquè ja s'ha de tenir ganes i conèixer-se i estimar-se per, després de destruir, que es destruís una cosa, poder reneixer una altra. I això està molt bé, i és motiu d'aquesta justificació de les ganes que s'hi posen perquè això no mori. I de traspassar-lo a la gent que mirem. Sí, això sí, és fantàstic. I ho han fet, els somriures que no han faltat. Ens volen recalcar, doncs, que aquesta part tèxtil ha estat confeccionada per la Carme, modista de Castellví de la Marca. Ole, la Carme. Salutació per la Carme, també. I tota la part de maquillatge per la Natàlia, molt bona feina totes dues. Doncs, la veritat que és que molt lluït per part de 737, de Ritme 737, aquest carnaval. Doncs una part de part, mereixerien tots aquests elements, totes aquestes persones que es dediquen a maquillar, a vestir, a dissenyar, element imprescindible del carnaval. Mentre ja va passant, com podeu veure les imatges, de Chavales. La colla carnavalera de Chavales d'Olivella, amb aquest ritme salvatge. Veiem aquest estampat de zebra. Sí. Molt familiar pel que veig, perquè molts hi ha nens, també sí, aquesta canalla a sobre de la carrossa. Bé, que està bé i que permet que, malgrat arribi el cansament, doncs no deixin de participar i que es pugin aquí dalt, algun mànec de cotxet inclòs. De fet, el tret característic és que diuen que són un grup d'amics, però realment el que són és una família. I que tenen mil històries i mil anècdotes en el món del carnaval, que van començar quan eren xavals. Imagina. I d'aquí el nom de Chavales. Doncs aquí tenim els Chavales, que comencen la seva coreografia, Salvaje Ritmo. Thank you.
Molt treballada, també, i molt alegòrica. És a dir, que no és allò que balles, mira, ja, no, no, no. Aquí ja té la temàtica i una coreografia que representa aquesta temàtica. Ja ha arribat l'Animal Print, els monjos amb aquestes zebres. M'agrada moltíssim com queda el tocat del cap. Molt. És molt elegant. I com aquests serrells, no?, de pell. Bona combinació. Representant aquesta vegetació és el món salvatge. Molt salvatge, molt terrenal. Aquests collarets que em recorden a la part de los picapiedra que portaven aquells... Ah, sí. Com els... Bueno, sí, clar. Esclar. Abans no hi havia billeteres i, per dir-ho així, per els símbols es portaven tots penjats i aquests collars significaven moltes coses i no s'han oblidat. Aquest grup de portar-los també i representar encara millor el seu tema. I aplaudiments per part de tots, que amb molta il·lusió han fet davant nostra aquesta coreografia. Cal dir que, clar, lògicament, quan passen per davant de les càmeres de Penedès Televisió, doncs hi ha una il·lusió afegida, eh? Perquè la il·lusió és el públic, efectivament. Però, home, si a sobre estàs davant de les càmeres... Sortir a la tele. Sortir a la tele. Home. És el teu moment de glòria. Sí, senyor. Però sobretot perquè hi ha molts familiars que estan lluny, que sortim per la tele. Ei, que us he vist, que sempre hi ha algú que diu, ei, et vaig veure a la tele. Vaig veure la tele. Sí, sí. Andy Warhol sempre ho deia. Tothom té, no sé si eren 8 o 10, 10 minuts de glòria a la vida. Oh, Déu-n'hi-do. Gràcies a la Rua dels Monjos i a aquesta transmissió de Penedès Televisió, són bastant més de 10 minuts, tant, per aquells tant, que participen. Perquè portem uns quants anys ja fent aquesta transmissió i, per tant, molts de dels balladors i balladores que repeteixen any a any sumen, ja sumen acumulen minuts, minuts, de glòria. Estem veient les plomes d'aquesta comparsa de les guerreres. Pegasus és la temàtica, Pegaso, la temàtica d'aquest any. Sí. 52 persones amb el cos de ball. Es van formar el 2009, eh? Déu-n'hi-do que porten ja 15 anys de carnaval. És molt, és molt. Sempre buscant la originalitat de les disfresses i les coreografies. Sembla que vagin
senyal. Primer que res, felicitats a les guerreres, hola, perquè el fet de tenir aquest detall de baixar-se la màscara ha estat espectacular. Oh. Vull comentar el detall de que les màscares porten pestanyes postisses. Oh. Sí, podem arribar més al detall? Home, molt maco. Ha estat sempre una agrupació que ha cuidat moltíssim el tema de la dansa, del ball, de la coreografia. Basen el seu èxit en això. De fet, sempre ha sigut comparsa. No han volgut invertir en carrosses, sinó invertir en hores de feina de ball. I, per exemple, detalls com les coreografies dobles girs, que això és molt difícil. La veritat és que les ales que s'han fet llueixen molt, vesteixen. Ostres. La veritat és que ha quedat... Ens han omplert en un moment de... No, no. Ens hem quedat poc apedats i simplement l'únic que podíem fer era rendir-nos a veure-ho. Uau. Sí, sí. Això sí, ho he sentit. Però mira, almenys un avantatge de fer-ho de dia. De dia, aquestes plomes en lluir, molt. Com de nit, és difícil que llueixin. Molt, molt, molt. Estem veient la Super Bowl dels Totxos, Totxos Bowl. Escolta, és aquesta matinada, per cert. Crec que sí. Digues? Crec que és aquesta matinada, la final de la Super Bowl. Ah, doncs ho desconeixia. Mira, juraria que sí. Doncs la veritat és que aquí m'has enganxat, Àlex, no ho sé. Sí, la veritat és que no ho sé. Doncs els Totxos, que són una carrossa també local de Santa Margarida i els Monjos, amb aquesta temàtica de Totxos Bowl, que són 106 persones. Mira quina canallada en aquesta carrossa. Sí, sí. I ballant, els dos de davant. Més de 30 anys d'història que tenen els Totxos al darrere, que sempre volen innovar i incloure nous models a la seva carrossa. Fills dels que van començar, segur. Tots aquesta canalla, segur que els seus pares estaven ja ballant. Efectivament, i són els que seguiran. Tina Turner i Ike Turner, i molt americana, perquè la coreografia és molt com de cheerleaders, però no, són els jugadors. Sí. Jugadores i jugadors d'aquest equip de futbol americà, de la Super Bowl, que és la lliga que celebra precisament aquesta matinada, si no rem... entre els Kansas City Chiefs i els San Francisco 49ers, per cert. Però els hi falten aquests. Aquests són els autèntics finalistes. I algunes televisions transmetran el final del partit i nosaltres transmetem l'autèntic, que és aquest equipàs que passa per davant nostre. Jugadores i jugadors de futbol americà amb els seus cascos. Tots porten tots els detalls, Tots, la pilota. És molt, molt, molt americà aquest any els Totxos. Molt Tina Turner, cal dir, aquesta coreografia, amb saltirons. Estan precioses i preciosos. També hi ha jugadors masculins, també. Diferents tipus de disfressa, pel que comentàvem abans. Jo crec que cada vegada són més els grups, si és que no ho són tots, els que donen a escollir als participants i al cos de ball el tipus de disfressa que volen portar. Cadascú a gust, amb si mateix i amb el que llueixi. I mira, s'activa el vent i
per tant, qui més qui menys intenta aguantar el casc, no sigui cas que hi hagi algun accident. El casc, les plomes... Com aquesta comparsa no s'atura, no acaba, de la quantitat de balladores i balladors que hi ha. Són una bona colla, de jugadors i jugadores. Aquí faríem 4 o 5 equips, eh? Aquests totxos clàssics. M'encanta perquè els tractoristes també sí. Van disfressats. Guai, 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 guai. Aquí no se salva ningú. Molt totxos. Enhorabona als totxos, un any més, i no paren, i no paren. Estem veient com entra el grup fent pinya amb aquest cervell. Mireu, fent pinya ens ha volgut presentar un carnaval 2.0 amb aquesta màgia de la intel·ligència artificial. Llavors tenim aquest cervell agafat per una mà robòtica, que podem veure, està completament articulada. Veieu, veieu? Molt bona, els dits que es mouen i com estan subjectant el cervell, com una espècie de domini artificial d'aquesta intel·ligència suposadament humana. Fem pinya, dels monjos. Fem pinya, 43 anys fent carnaval. Carnaval, que va néixer al carrer Maó d'aquí dels Monjos. I Déu-n'hi-do amb el que s'ha convertit després d'aquests 43 anys el grup de Fem Pinya. Magnífics. 115 persones en el cos de ball. Com podeu veure, semblen androides, no? Sí, sí, talment. Tenim des dels 5 anys fins als 70. Ostres. I a més, amb els tubs connectats des de l'esquena fins un dels braços, eh? Estan completament connectats, és una temàtica molt futurista. I que requereix la seva tècnica per ballar, eh? Ara no ho veiem, torno a dir, però aquests tubs a la nit estan il·luminats. Clar, clar, clar. Que consti, que quedi en acte, que consti en acte. Sí, sí, que quedi... I una cosa que m'agradaria destacar, i és que els elements masculins estan fent els mateixos cops de maluc que les noies. Ui, tant! És que tots tenim malucs, no? Exacte, exacte. I això és de destacar, que algú podria pensar, bueno, no, les noies fan cops de maluc tota la vida i no ho has dit. No, és veritat, és veritat, però em refereixo que sí, no és responsabilitat de les noies no fer cops de maluc. L'actitud carnavalera no té gènere. Exacte. Aquí és bé a passar-s'ho bé, a ballar, a gaudir, a fer-nos gaudir. Doncs com podeu veure, aquesta disfressa, que veieu que els nois tenen com aquesta...
al pit porten com una armadura guarnida també amb muscleres i camals i canalleres, tot amb cables i amb llum LED, torno a dir, eh? És una disfressa que està completament il·luminada. La de nit és espectacular, també. I el barret, aquest barret superfuturista, que sembla que t'estiguin alimentant el cervell, no? Amb tots totalment, aquests tubs. Amb els fluids que van pels tubs. I insisteixo que més enllà de la bona pensada per il·lustrar aquesta intel·ligència artificial, també la dificultat que suposa que els tubs vagin enganxats a un dels canells fins a l'esquena requereix d'una disciplina a l'hora de la coreografia, per no estirar-los més del compte i carregar-te'ls. Quan veig això, saps què penso? Com et poses la jaqueta en les concentracions? Gran pensada! Ara fa riure perquè fa sol, però... Quan apreta el fred... Això a la nit, amic! Doncs, ojo, noi, des d'aquí una felicitació i enhorabona a aquesta gent perquè ho estan entomant. Perquè t'has de tapar a la nit, va fred. Han de desmuntar-ho, suposo. I estàs hores abans no surts a la rua. Molt bé, doncs. I tornem a tenir la sardana. Home, els tiets aquí, un dels grans triomfadors. És que triomfen amb tot. Tot el que toquen ho converteix en honor. El Coti per Coti, un any més, impressiona i s'utilitza i és popularíssim. Posaria info, tenia bones refes. No sabia per què, però s'ajuntaven les notis. El mercat està pel mani, tot escolding. Tira la manca, la peli de terror. No pel món així, això és el que ens esperes al futur. Algun dia anirem pel món així. Serem androides? No sé. Jo no sé si ho veuré. I el més bo de tot, ballarem al carnaval sent androides? Hòstia, aquesta és bona, eh? Perquè, clar, l'intel·ligència artificial contempla les ganes que li posen i aquella cosa de dir, és increïble que la gent faci el que fa. Clar, la intel·ligència no... Un android, un robot, no pot moure els malucs ni el cos com ho fem nosaltres. El dia que un android tingui ganes de fer la borrada, entre cometes, que ho dic amb bona intenció, la incongruència d'estar cansats com d'allò i posar-se a ballar, això no ho fan, no? L'intel·ligència artificial és incapaç, home. El dia que ho facin, parlem-ne. Home... Estem veient el cos de ball de la següent carrossa local, Esplai Carnavalístic dels Monjos, amb aquest jukebox i els disco anys 70-80. Ens fan un remember. Ah, sí? Bé, he de dir que el to de moltes de les cançons o la motivació de moltes de les cançons són remember, eh? Sí. Torna tot això, eh? Sí, sí, sí. Per sort nostra. Potser perquè la música era més bona. Ara ja has llançat aquí un... Has obert un meló... He obert un meló important. Del que no et preocupis, que estic a favor teu. Un grup que porta 29 anys de manera ininterrompuda fent carnaval. Participa des del 2016 també al Carrusel de la Costa Brava de Palafrugell. És un grup molt familiar i l'objectiu que tenen és passar-ho d'allò més bé i sense tenir en compte ni premis ni distincions, tot i que al llarg de la seva trajectòria també n'han guanyat molts. Fixeu-vos, ara quan veieu les imatges, que el barret està... hi ha una bola al centre. És una bola disco. Una bola disco. I l'han pensat de forma que sembli que estigui volant. S'ho han empescat com per ficar fils de nylon per aquí i per allà i sembla talment que voli dins d'aquesta... Està suspès. Oh, meravellós. Yeah.
està molt, eh? Genial. Bé, abans amb l'Univers Penedès parlàvem de l'homenatge a l'Olivia Newton-John. I aquest és l'homenatge a la música dels 70-80. I precisament m'he confós amb Toni Manero parlant de Febre el dissabte a la nit, doncs bé, aquí el teniu, Febre el dissabte a la nit. I aquesta màquina, aquest jukebox, que se'n veuen, jo crec que és ara raríssim trobar-ne alguna. Espera't, no es torni a posar de moda, i de fet, veient tots aquests joves portant discos de vinil, que no saben ni el que és. Exacte. Què és això? Servia per posar música, però si surt del telèfon la música ja. Per favor. Ara tenen allò d'anar al DJ i pon-me esta, no? Sí. Llavors havíem d'anar amb les monedes. Exacte. A tirar la màquina. Han de tornar. Heu de fer alguna cosa des de l'Ajuntament. Has de fer alguna cosa. Perquè tornin al jukebox. En particular, la disfressa amb aquests pantalons acampanats. Qui no ha portat pantalons de campana? Jo a dia d'avui encara en tinc. Sí? I m'encanten. Doncs... estàs convidada, l'any que ve, a portar-ne, si vols, eh? És que s'havia d'haver guardat la roba, perquè tot torna. Ah, sí. La moda torna. Els nostres fills, que es la demanen... Les muscletes tornaran, van tornar, i... són coses que no passen mai. Maleït el dia que la meva mare me'ls va llançar. Mama, una abraçada i un petó des d'aquí, eh? Que deixa trucar, per cert. Aprofito la transmissió, sí, eh? Aprofita. Per llançar. Bé, el que dèiem, tots els detalls que porta aquesta disfressa, quan aquests discs de vinils que també els porten els camals a l'alçada del que serien les botes. En aquestes campanes, mai millor dit, de la part inferior dels pantalons, doncs porten... I aquest barret que simula la típica bola de disco. Sí, però m'hi fixo una vegada més, ara mateix ens passen per davant, que estan posades de forma que sembla que volin a l'interior. Està en suspensió. Sí. I crec que han reciclat, fixa't el que diré, les boles de l'arbre de Nadal. Ja pot ser. Doncs ja pot ser. Segur que sí. Podem veure la carrossa amb aquesta jukebox. És preciosa, aquesta màquina. I aquesta bola disco, com s'aixeca, com gira. Oh! Res, que els locals musicals del Penedès hauran d'adoptar aquesta decoració. I amb el disc de Bee Gees. Home! Naturalment. Mira com surten. Mira, els discs surten de la màquina. De la màquina. Renoi, a nivell de disseny de màquina, un 10. Un 10. Felicitem també a Carnavalístic per aquesta carrossa. Molt ben treballada. I, com no, per aquest mix de músiques de l'època que ens hem mirat com dient, uau. Ah, sí. Vamos, que no resistíem la tentació de ballar. Genial. I per això dic que aquí els discjòqueis i locals, i les discjòqueis i locals musicals de la comarca hauran de readaptar, amb aquesta carrossa, hauran de readaptar el repertori. Tindrien un altre ambientillo, eh? Oh, home, i ara la gent jo jove crec que no tornaria a sortir tot. I tant. No ho dubtis. Ja passa, eh? Ja passa. I per això el que dèiem dels nostres fills, que maleït el dia que vam llançar la roba, que ara ens demanen per les seves festes, perquè en alguna ocasió hem sentit ja en el seu telèfon alguna peça d'aquestes antigues, entre cometes. Vintage. Sí, va, deixem-ho així, vintage, deixem-ho així. Estem veient el Carnaval de Guardiola de Font-rubí, amb aquest Un poble de llegenda, aquesta carrossa de 60 participants. Mira, quina serà. Que si agrada treballar artesanalment la carrossa i els vestits, i tenen moltíssimes ganes de passar-s'ho bé i de lluir els seus balls i la carrossa i tota aquesta vestimenta que comentàvem abans, que tant costa de confeccionar. I mira aquesta serpent de Castellot, mira.
Mira, és curiós perquè ens diuen que la disfressa està inspirada en la llegenda del seu poble, que és la serpent del Castellot, que fa referència a la imatgeria del folklore popular del municipi. La bèstia de foc, que és aquesta serpent del Castellot, i la parella de gegants, el moro i l'encantada. Per tant, entenem que la que obre en aquesta carrossa al costat de la serp és l'encantada. L'encantada, no? El moro el tenim... El moro el devem de tenir... Sí, potser per darrere. De moment veiem les imatges per la pantalla i veiem l'encantada, veiem la serp. Genial, a més s'enrosca en aquest Castellot. Surt una calavera d'allà sorta del Castellot, una font. La font. Tots els elements, les vinyes, evidentment, els elements alegòrics d'un territori. I per això també serveix el carnaval, per il·lustrar tota aquesta història tan sentida per part de la gent que composa aquesta carrossa i aquesta comparsa. Any va de serps, també. Ara estava recordant que altres carnavals la serp també ha tingut sempre representació. Què tindrà aquest animal? Noi, surt fins i tot a les farmàcies. Aquesta vegada el veiem a moda de barret, aquesta serp que acompanya a la disfressa d'aquest cos de ball, que els nois van com si fossin Aladdin, no? És aquesta mena de disfressa... També amb una serp al damunt, però van en plan Aladdin, sí. I les noies van amb la faldilla curta. I una serp que, efectivament, de color verd, amb la llengua fora. I el maquillatge que acompanya aquestes escames de la serp. I suposo que és una mica la temptació, no, la serp. Amb aquest ball i amb aquesta serp i amb tota la llegenda i la història que representen i que expliquen amb aquest muntatge que hem fet enguany. Portem ja pràcticament hora i mitja de transmissió. I ja estem veient... L'última. Ja crec. Estem veient la rautxa. Encara, encara queda, encara queda. Encara en queda. Però ara estem veient la rautxa amb aquests egipcis. Tornem a repartir la temàtica egipci? Sí, és molt mística i, vaja, sembla que molt atractiva. Ens agraden les deïtats. Sí, sí, sí. Les deïtats i aquests misteris que envolten sempre tota la cultura egípcia, sobretot pel que fa als seus déus antics i les piràmides i qui les va fer i qui les va deixar de fer. Això serà... No sé si ho averiguarem mai. Ah, no sé, haurem de preguntar les factures de l'empresa constructora. A veure. Doncs aquesta carrossa de la Raixa que ve de la Granada, amb aquesta temàtica d'egipcis, i són 103 persones també del cos de ball. Uau. Van néixer l'any 2015, quan tres amics enamorats del carnaval van voler crear una comparsa que... Amb els anys, doncs, ha esdevingut carrossa. Carrossa. No? Han anat creixent i ara són més de 100 persones. El segon any ja es van decantar per fer una carrossa i fins a dia d'avui participen els carnavals de la comarca com a carrossa. De la mateixa manera, el nombre d'assistents també ha anat millorant amb els anys i també s'ha anat ampliant. Mm-hmm. Tenen balls molt elaborats i han aconseguit també diversos premis. Doncs enhorabona, perquè el premi més important, a banda dels reconeixements, és que s'apunta cada cop més gent i que allò que va sortir com un i sí, i efectivament la frase de aguanta'm el cubata, que vengo, al final ha donat com a resultat aquesta meravella a la Granada. Veiem també aquí han tornat a combinar el negre i el daurat, sí, com feien Txelolos, sí. I trobo doncs, que és això, no? És elegant
molt elegant, aquest déu que puja i baixa. I veieu ara mateix les imatges de les comparseres i comparsers. I fixa't que he dit negre i daurat, i crec que no és negre, és aquest blau tormenta, és com un blau negre. No és negre, no. I de lluny semblava negre. És preciosa aquesta combinació. Cal dir que en la nostra posició ho tenim tot a contrallum, les càmeres incloses. Això també és cert. Però, efectivament, gràcies al detall, i estar aquí presents i gaudir del goig de tenir-ho tot ben a prop, efectivament, ara ja certifiquem. Ara es veu clarament que és un blau elèctric que acompanya aquestes plomes amb aquest daurat. I el déu que va assenyalant, va aixecant el dit, endavant, endavant. I ara baixa, hi ha moviment. La disfressa que principalment doncs porta aquestes tonalitats i a més té els detalls, com podeu veure, del coll, el cinturó i les botes amb aquest color daurat. I aquí vull només anomenar el detall de que la disfressa dels nois i les noies és igual. Ah, sí, sí. Idèntica. És curiós, Mireu, mireu les imatges, com ells i elles, efectivament, aquí es veu perfectament, van igual. És el mateix model. Tot igual. Déu-n'hi-do. Quin somriure, tots. Molt joves i s'ho estan passant bomba. Una comparsa molt jove. Molt, molt. Aquest tocat que porten al cabell, que si t'hi fixes al mig tenen el típic escarbat. Ah, sí. Daurat. Escarbat daurat. Que la cultura egípcia és molt present. I aguanten, malgrat tant de posar-se les mans de tant en tant. Bé, se les posen per la coreografia, però el cert és que les aguanten perquè el vent ara els està apretant, Oita. Molt extensa també aquesta comparsa. I molt bon detall aquest que tu has dit al principi, efectivament, que van exactament igual. El patronatge és el mateix pels nois que per les noies. Sí que hi ha alguns nois que he vist que han decidit portar tipus bòxer. Però hi ha nois que porten la mateixa calça que les noies. Sí, sí. El maquillatge és el mateix, és la mateixa disfressa per ells i per elles, i això és el que demostra, el que dèiem, no? Que els vestits tampoc no tenen gènere. No, i que ho porti la gent jove, que no siguin nens que els adults els diguin has de vestir així, sinó que ells decideixen anar així, això és molt esperançador. Això és molt positiu. I el carnaval, una vegada més, insisteixo, malgrat és fantasia i disbauxa, ens passa la mà per la cara i ens va al davant del que realment és molt seriós, que és aquesta igualtat i aquest de no fixar-se en què. Ens hem de deixar de perjudicis ja, una vegada. Exacte. Això el carnaval ens ho alliçona. Hauríem de ser tots molt més feliços centrant-nos en un mateix. Ja està. I ja està. Ja està. Estem veient com ens entra l'última comparsa d'aquest carnaval de Santa Margarida i els Monjos, la comparsa Golden Dance Lab de Vilafranca del Penedès, amb aquesta temàtica de galàxia. I és el seu primer any al carnaval. Per tant, benvinguts a Santa Margarida i els Monjos, que per molts anys puguem gaudir d'aquesta nova comparsa de Vilafranca, que tot i ser joves, tenen una llarga trajectòria al món de la dansa, i que fa molt temps que aquesta idea els hi rondava pel cap de poder traspassar tota aquesta tradició que tenen. I quedem advertits de que la coreografia segur que serà xulíssima. Si venen d'on venen, segur que serà xulíssima, com podem començar a comprovar en aquest plano general d'una comparsa lluïdíssima, aquesta de Vilafranca. Yeah.
aquesta comparsa és passar-s'ho d'allò més bé, però sobretot donar a conèixer, més enllà de Vilafranca, doncs aquesta escola de dansa que són i que ja s'ha pogut comprovar, no?, amb aquesta coreografia tan treballada i tan moguda. Molt espectacular. El vestuari ha estat confeccionat per l'atelier Shewin Light de Vilafranca. Fins i tot alienígens. Sí, home, clar, és que porten molts anys viatjant, malgrat que és el primer any que ballen i tal, però ja porten molts anys explorant l'espai amb la NASA. Doncs amb aquesta comparsa tanquem la rua de Carnaval. No, sisplau, no, que tornin a passar, un altre. Sí, oi? Se'ns ha fet curtet. Ens ho hem passat molt bé. Ens ho hem passat molt bé. Agraïm, des d'aquí agraeixo a totes les carrosses i comparses que han volgut participar del nostre Carnaval, que un cop més ens han portat la gresca a la disbauxa i ens han compartit aquesta alegria que és el Carnaval, no? Així que moltes gràcies a tots i totes. Una meravella. Els monjos, com sempre, un entorn increïble per acollir aquesta rua que ens permet gaudir de dia, d'una rua molt familiar i que, efectivament, nosaltres amb molt de plaer transmetem en directe per Penedès Televisió, una transmissió en directe que després es va repetint perquè precisament el que dèiem, tota aquesta gent que desfila també pugui veure's, pugui comprovar los lluïts que han estat. Després agrada veure's passar, molt a veure com bé, ho vam fer. I per tant, des d'aquí, deixeu-m'ho dir directament, enhorabona a totes i a tots perquè ho heu fet de meravella. Ara, doncs, que podem directament adreçar-nos a ells. Esther, i ara què? Hem de deixar-ho? I no, s'ha acabat. No, sisplau. Cada any et dic el mateix, Àlex. Sí. Què hem de fer? És que, clar... Home, aquest any, a més, a l'haver-hi una mica menys de participació quan el nombre de carrosses ens hem quedat a mitges. Bueno, jo, fins que no aconsegueixi que vinguis disfressat... Bé, em llences el repte. Jo si tot va bé, l'any que ve tornarem a estar aquí. Ja ho veurem. Un any és molt llarg. Ni que sigui un detallet, Àlex, un detallet. Escolta, ja me'l pots anar preparant. Vinga, que fet. Em presto. I nosaltres, que efectivament ens hem vestit de Carnaval gràcies a la col·laboració que ha tingut la gent dels monjos, l'Ajuntament i tots els habitants que, com sempre, ens heu acollit amb els braços superoberts. Estem molt agraïts de poder gaudir d'aquest escenari increïble per poder portar allà on calgui el Carnaval 2024. En aquest cas, amb la Rua dels Monjos. Res més, pel que fa a Penedès Televisió, nosaltres tornarem amb la Rua de Vilafranca. Encara queden molts dies, encara queden moltes disbauxes. Encara queda molt de Carnaval. I aquí també feu l'infantil, el ball. Encara queda Carnaval aquí a la tarda, la setmana vinent a la Ràpita, encara tenim molt de Carnaval. Doncs res més, nosaltres, per nosaltres ha estat un plaer, una abraçada ben forta de part de tot el personal tècnic que ha fet possible aquesta transmissió i, si pot ser, fins l'any que ve. Fins l'any que ve, molt bon Carnaval a tots i totes.